L'Institut Català de la Salut té un sistema de gestió mediambiental que consisteix en fer que l'activitat que fem, que és l'atenció sanitària d'atenció primària als pacients, tingui el menor impacte possible sobre el medi ambient. Aquest sistema de gestió ambiental va començar l'any 2008, es va començar a implantar, la primera certificació es va fer l'any 2010, en aquell moment van ser només 21 centres, i actualment aquest últim any s'ha fet l'última certificació que ja compta amb 65 centres, o sigui, ha sigut una progressió bastant important. De cara a aquest any que ve, a cada any 2017, la previsió és que s'incorporin encara 10 centres més, o sigui, arribarem als 75 i s'ha d'anar creixent fins a arribar a la totalitat dels centres d'atenció primària de l'ICS. En nuestro centro trabajamos desde el año 2010 como nos lo creemos que se tiene que trabajar. Trabajamos en pro de la sostenibilidad, en pro del ahorro energético, intentamos que los residuos lleguen al lugar que tienen que llegar. No se nos ocurre tampoco ninguna otra forma que para trabajar en este momento. Pero no es extremadamente difícil, puesto que los profesionales que trabajan aquí se lo creen como si estuviesen en su casa. Cierran la luz cuando salen de las estancias, cierran la luz al salir de las consultas, tenemos por si acaso algo se nos escapa, tenemos un circuito que las últimas personas que salen de los centros se ocupan de hacer un repaso de que todo quede apagado, que queden únicamente las luces de urgencias. Los residuos químicos, tenemos un protocolo a seguir, se recogen de forma pautada. Es así como trabajamos.